El cicle de Tots Dos va néixer ara fa 8 anys, aquesta és la desena edició, i va néixer des d'un col·lectiu de joves del municipi de Cardedeu, amb unes mateixes inquietuds culturals, al voltant de la celebració dels 10 anys de la mort de l'Ovidi Montllor, el 2005. Amb la voluntat d'omplir un buit cultural al municipi, al voltant de la música, sobretot sobre de la cançó protesta. Era fer un cicle de 4 dies, tal com el coneixem avui en dia. Són un cicle destinat a la cançó d'autor. Aleshores, nosaltres, els que ens dediquem a l'ofici, ens sentim molt a gust en aquest festival. I com que estem a gust, normalment cantem millor, actuem millor, el públic hi ha una resposta millor i són concerts normalment des del cicle en el que tant l'artista com el públic eixim satisfets de la sala, no? Per això és un concert especial. Els concerts creiem que es crea un ambient fins i tot màgic, no? Des del públic, no? La gent t'ho diu que respira un ambient molt càlid, sobretot per la proximitat amb el músic, no? Per tant, tot ho hem pensat al voltant d'aquesta idea de la calidesa, de la proximitat i de la màgia, doncs, que puguem extreure'n. El cicle ha patit una clara evolució en funció de l'evolució que ha patit el propi col·lectiu, no? Sempre diem que el cicle és el reflex de les persones que han format part del col·lectiu. Ha anat passant des del folk, el pop rock, el pop més independent, a la cançó d'autor. Aquesta desena edició volem que sigui un reflex del que han sigut totes les edicions de Tots d'Autors, on s'hi reflexi les diferents tipologies de música. El cicle no ha perdut una de les essències, que és fer de propulsor de les noves propostes del panorama musical català. Dos grans exemples els podem trobar, un és els Amics de les Arts, coneguts per moltíssima gent, no ara. De somriure que ta mare ja n'aprendré a fer aquell plat que t'agrada. Que vam passar per aquí, on els vam contractar i no es coneixia gaire ningú, i la nostra sorpresa és que quan vam venir a actuar vam, com es diu actualment, petar la sala, no? O altres propostes com Sant Fòsex o Amazoni, que ara t'omple 2 o 3 dies a la sala petita del Palau de la Música, no? Però aleshores eren grups que venien i tenien 1 o 2 discos al mercat i tampoc no eren molt, molt coneguts. Guanyarà perdent el nord i el fetge col·lapsat i posant en quarantena el que havia estimat. Penso que és una gran iniciativa, fantàstica. Vull dir, haurien d'haver-hi més festivals d'aquests on es combina, doncs, unes figures més emergents i figures, doncs, més consagrades del panorama, en el qual, doncs, fins i tot, doncs, també hi ha com tot tipus d'estils, no? Que recorre una miqueta, doncs, també fins i tot, doncs, tots els països catalans, no? Amb flors una garlanda. Cal dir que tota l'organització és des del voluntariat, on des del primer dia, que des del 2005 fins ara han passat molta gent voluntària, no? Que també volem agrair aquesta part d'associacionisme que també identifica el nostre país, no? Pensem que els Tots és una eina al servei de la producció musical al país, no? Una eina que més necessària que mai, des del punt de vista que el sector musical sempre ha reclamat un circuit de sales on permeti que els artistes coneguts i que comencin puguin actuar-hi, no? D'alguna manera, aquest cicle posa sobre el paper la importància de la cançó d'autor per al nostre país, que és un gènere autòcton, que és nostre i que ha d'estar protegit no només per que la fem, sinó també per que l'escoltem i que la volem present sempre. No? Jo vull ser la meva iaia.
també tenim propostes més consolidades, com és el cas de l'últim dia, amb la iaia, que presenten el disc, i Joan Dausà i els tipus d'interès. Moltes gràcies.